Seguim amb més activitats de cara al dia de Sant Jordi. Demà la Biblioteca de la Bòbila ha organitzat un taller infantil per aprendre a fer punts de llibre. Va a càrrec de Sílvia Ferrari i arrenca a les 6 de la tarda i cal inscripció prèvia. Més activitats. Parlem ara per un moment de cinema. Ahir us comentaven que les biblioteques de l'Hospitalet durant el dia d'avui projectaven cada una d'elles una pel·lícula. Avui ens en quedem amb dues més. I can't see you, but I know you're here. També us destaquem El cielo sobre Berlín de Wim Wenders a la Biblioteca de la Bòbila, un film alemany del 1987 que explica com dos àngels sobrevolen Berlín, una ciutat dividida pel mur de la vergonya. Només són vistos, però, pels nens i els homes de cor bo, testimonis, tots ells impotents que no poden canviar el curs dels esdeveniments. La resta dels films que es projecten avui són Shakespeare in Love a la Biblioteca de Bellvitge, Barton Fink a Santa Eulàlia i Adaptation, El ladrón de orquídeas a Can Somarro. Or the draw. You know, you take a pencil and you make a dark line, then you make a light